I per venir a concursar ja saben que és ben senzill. Només cal que truquin al 93 567 55 87, com han fet els dos concursants que ja són aquí als matins de TV3. M'estic referint a l'Anna Reixac, que ha arribat des de Cardedeu, i en Joan Garcia, que ve d'Òdena. Bon dia, bon dia, benvinguts. Bon dia. Nervis fora, tot a punt per començar el concurs Menja Sa, Menja Bé. Ja sabeu que és un concurs que pretén fomentar unes bones pautes d'alimentació responent a unes preguntes basades en la piràmide nutricional. Els concursants podeu guanyar fins a 300 euros, a part del lot de productes Danone, que és la pregunta número 4, però heu de ser una mica àgils a l'hora de pitjar el botó. Un cop jo hagi dit la paraula temps. A veure si escoltem la paraula temps i llavors pitgem el botó, perquè les presses fan que a vegades vulguem pitjar-lo just quan acabo d'anunciar la pregunta i les respostes, d'acord? Esteu preparats? Sí. Doncs som-hi amb la primera pregunta, que són 25 euros en joc. I diu... Quin dels següents productes no és un edulcorant natural? Sacarosa, fructosa, mel o sacarina? Ho acabo de dir, eh? Ho acabo de dir. Temps. Anna. La sacarina. La sacarina. És correcte. La sacarina es considera un edulcorant artificial, un additiu, és a dir, una substància sense valor calòric que es afegeix per substituir el sucre i reduir l'aportació calòrica. Doncs 25 euros per l'Anna Reixac, corresponents a aquesta primera pregunta. La segona pregunta també són 25 euros. Veiem què passa. Recordem-lo de la paraula temps, eh? D'acord? Som-hi. Diu, si a l'etiqueta d'un producte d'aperitiu fregit a l'apartat dels ingredients s'indica oli vegetal, quin tipus d'oli cal pensar que s'ha fet servir? Oli d'oliva, oli de girassol, oli de palma o oli de blat de moro? Temps. Oli de girassol. Oli de girassol no és correcte. Anna. Oli de palma. Oli de palma? Sí, senyora, és correcte. Normalment, quan s'indica oli vegetal a la llista d'ingredients, vol dir que s'ha fet servir oli de palma. Si s'hagués fet servir oli d'oliva, girassol o blat de moro, el normal és que s'indiqués especialment el tipus d'oli. Cal recordar que l'oli de palma, tot i ser vegetal, és molt ric en greix saturat i, per tant, poc cardiosaludable. Molt bé, doncs ja són 50 euros els que acumula l'Anna. Anem per la pregunta número 3, que és una pregunta que pot servir per arribar a empatar. I diu així. Quins ous són més recomanables des del punt de vista nutritiu? Des del punt de vista nutritiu, eh? Els ous rossos o els blancs? Els rossos, els blancs, no hi ha diferències, cap. Tots tenen colesterol. Temps. Joan. Els rossos. Els rossos. No. Anna. Cap, tots tenen colesterol. Cap, tots tenen colesterol. No. Joan. No hi ha diferències. No hi ha diferències, sí senyor. La creença que els ous rossos són més nutritius que els blancs és un mite, és una llegenda. El color de la closca no influeix gens en el seu valor nutritiu, tot i que tots dos tipus d'ous tenen colesterol, també tenen en contrapartida un alt valor nutricional pel seu contingut en proteïna d'excel·lent qualitat i perquè són molt rics també en vitamines. Per tant, no hi ha diferències entre els ous blancs i els rossos. A vegades quan vas a comprar penses, ai, quin deu ser millor? Doncs no hi ha diferències. Ja tenim aquí l'empat. Veurem què passa amb la pregunta número 4, que és la del lot de productes de Danone, que pot servir per desempatar. Veiem què diu. Quin dels làctics següents seria d'elecció per a una persona que no pot prendre llet perquè li provoca molèsties intestinals? Llet, iogurt, formatge fresc o llet descremada? Temps. Anna. Llet descremada? Llet descremada. No. Joan. Pots repetir? Sí. Diu, quin dels làctics següents seria d'elecció per una persona que no pot prendre llet perquè li provoca molèsties intestinals? Llet, iogurt, formatge fresc o llet descremada? Formatge fresc. Formatge fresc. No. Anna. Iogurt. Iogurt. Sí, senyora. Les persones que tenen intolerància a la llet no poden digerir el sucre i la lactosa que conté. Així, quan prenen llet, tenen molèsties intestinals, com ara, per exemple, diarrees, inflamació de panxa o dolor. En parlàvem ara fa uns moments amb el doctor Tormo. En molts casos, aquestes persones, però, sí que poden tolerar els iogurts perquè aporten l'activitat enzimàtica necessària per la digestió de la lactosa. Per tant, seria el iogurt i guanyes un lot de iogurts i de productes Danone. Enhorabona. Gràcies.
Arribem a la recta final del concurs. Pregunta número 5, 50 euros en joc, i diu... Quina de les vitamines següents és especialment abundant en la fruita seca? La vitamina C, la vitamina D, la vitamina B12 o la vitamina E? Temps. I responem... D'acord, i responem per la... Sí, sí, d'acord, Joan, és teu. Però responem per la vitamina. Vitamina i la vitamina que és. Sí, la vitamina C. La C. No és correcta. Anna. Vitamina E. És correcte. Les fruites seques són productes amb abundant greix insaturat i, per tant, també són riques en l'antioxidant natural que impedeix l'oxidació d'aquest greix. Aquest antioxidant és precisament la vitamina E. Doncs 50 euros més per l'Anna. I ara veiem què passa, perquè ara sí que això es pot, pot donar moltes voltes. Pot pujar i baixar molt el marcador amb la pregunta número 6, perquè són 150 euros. I diu... Quina és la quantitat d'arròs cru que correspon a una ració estàndard d'aquest producte? 60-80 grams, 150 grams, 50 grams o més de 200 grams? Temps! Quin repic de marcadors que hi ha hagut aquí! Anna! La B. La B. 150 grams. No. Joan. La A. La A. Entre 60 i 80 grams. És correcte, Joan. Una ració d'arròs igual que una de pasta corresponen a entre 60 i 80 grams del producte cru. Cal tenir en compte que amb la cocció n'augmenta el pes perquè, clar, incorpora l'aigua. D'acord? Per tant, has guanyat aquests 150 euros. Veiem com queda el marcador a l'hora de tancar el programa. Han canviat les coses. Veiem que l'Anna s'emporta el lot de productes de Danone, que està molt bé, més 100 euros, i el Joan, 200 euros. Enhorabona, doncs, a tots dos per haver vingut a concursar al Menja Sa, Menja Bé. I vostès recordin, que si volen afegir, volen venir al programa, volen venir al concurs, doncs han de trucar al 93 567 55 87 i seran benvinguts al Menja Sa, Menja Bé de Danone. Danone, alimenta somriures. I saludo ja en temps de tertúlia a Liu Forn, a la Mònica Randall, que avui ens acompanyen als matins a TV3 a l'hora de tancar aquest programa, amb un dia en què m'han comentat que la PT ens vol ensenyar a posar-nos els folars, les bufandes, com que fa fresca, per bé que tenim aquest anticicló, fa solet, però el dia és fred. És imprescindible. I avui... Mira si és imprescindible. Avui... Sí, però... Ja era hora avui... que algú m'ho ensenyés, que algú expliqués. Sí, senyora, avui Mònica. Ja era hora. Estàvem patint. A la redacció, i a la redacció dels matins... No sabem posar-nos les bufandes, ni els folars ni els mocadors. No. Això no ja ho veurem, però hi havia un 90% de dones, no he arribat als homes, encara no he fet aquesta enquesta, però també n'hi havien bastants, que portaven o bufanda o mocador. Per tant, tothom fa servir aquest tipus. Vosaltres la feu servir, jo Mònica? Sí. Sí, sobretot per fred, a vegades també per completar la cosa. No? Jo, tal com vas tu, per exemple, amb aquest escot, jo no hi podria anar. O sigui... A veure, jo perquè vinc aquí, però tinc una coseta que em posaré quan vagi cap al tren, que me'n vaig a l'AVE. És que és fonamental. Home, això d'anar tapadet... És que ens agrada portar escots, aquí, sí. Portar samarretes si com la que porto jo no ara. Jo no sé si tu pel carrer pots anar amb un escot o amb el de la PT, amb el qual sabem que no. Portem nosaltres. Aquí estem treballant. L'Empara va desbocada, sempre. Ella va amb l'abric sense res. Jo porto collal i bufanda. Alça. Sí. Jo collal i bufanda no, perquè m'enfarfega. Però no, és que jo a veure si porto sempre. Collal, porto collal, perquè és que si vaig al Pirineu. Sí. Jo avui... Si vaig al Pirineu, sí. Però doncs, si no, això d'aquí... Jo avui us he portat una selecció del que hi ha al mercat. Va, Ardón de Seos. Aleshores, us he portat des de cosetes grans fins a cosetes petites, més acolorides, menys acolorides, de dues voltes... De què parles? De només una volta... Tot això... Ara, quan vingui la publicitat, no sé si és ja l'hora de la publicitat. No, és l'hora. El temps vola. Mireu PT corrent. Quina meravella de dama corrent PT. Sí, amb talons. Com es nota que fa exercici. Molt bé. Doncs, mira, per exemple, això és allò que ens vam inventar els catalans i que es diu buf. Sí. A casa meva en diuen braga, també. Ens vam inventar el 92 i des de llavors es portem a tot el món. Us he portat uns quants. Això ens ho tira. Tira, tira. Per exemple, seria d'estampat. Tira. Maco, eh? Aquest li pega el Xavi o el Liu? Sí. Oliu. Les nenes no, perquè ens despentinem. Que et va molt bé amb el gris. Les nenes ens despentinem amb això. Això seria una cosa molt diferent. Això seria, per exemple, de la marca TCN. És un mocador més hippie,
que fa aquest tie-dye. El tie-dye, sabeu, és aquest destanyit. Sí, una sí mica, molt maco. Molt maco. I que això és per posar-s'ho així. Exacte. De qualsevol bé, manera. Quin estil que té. Deixa que pengi. Qui se'l posa, aquest? Bé, és hel·lènic, no, aquest? Aquest em faria ràbia no posar-me'l tan bé com tu. Per no, exemple, no me'l posaré, aquest. És una aquest, dura competència. A veure, alguns espectadors diran, home, posar-se un conill... Això per la Mònica. Home, sí, no, fa molt. Alerta'm els micròfons, doncs, alerta'm els micròfons. Sí. El conill està molt de moda a París. El conill està molt de moda. Sí. Apunta. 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 A mi, perdoneu, però jo el conill no el treballo. Jo no vull posar això de cap manera. Això ja no es porta com es portava fa unes temporades. No sé, ja no. Amb un nus i tal. No. No. Ara el que es fa són colls. Colls què vol dir? Que aquestes dues... aquests dos penjols fils que tenim aquí serveixen per, quan ens posem això al coll, li donem unes quantes voltes, val? I després... Ah, tens això trampa, tu, aquí, serveix per tancar-ho. Ah, que bé que... Els companys de micro deuen estar molt. Que bé que queda. Sí, val, per escolta, aleshores, això vol dir... No sé, ara no me l'estic veient. Ara, mira, tu te'n vas a publicitat amb aquest conill. Però... Tu te'n vas a publicitat amb aquest conill i quan tornem apareixes amb un altre model, no, ja, si et sembla. Vosaltres apareixerem. Va, nosaltres apareixem cadascú. Jo el conill no, insisteixo. I ensenyarem a posar els folars i les bufandes. Molt bé, dos minuts. Molt bé. Set mesos líders sense interrupcions. D'aquí endavant, TV3. Ja fa 5 mesos que el meu germà va haver d'anar-se'n a treballar fora. Si fins i tot la mare s'ha tornat una experta en internet. Per sort, en aquests moments difícils hi ha coses que ens acosten als nostres més que mai. Ara, Marcilla regala vols per portar-te a casa els que han hagut de marxar fora i que tant trobem a faltar. És el moment d'acostar-nos més. Marcilla Gran Aroma, l'aroma que ens uneix. Aquest Nadal a amena.com tots els nostres mòbils tenen el 20% de descompte en qualsevol de les nostres tarifes, des de 7 euros al mes. Entra a amena.com. És Nadal, i com cada any gairebé arribo tard, però no em podia perdre el somriure de la Núria. Veure com ha crescut en Jaume, les batalletes del cunyat, aquestes gambes o les mateixes anècdotes de sempre. Com em podia perdre aquests moments? Amb els feliços preus de La Sirena, no et perdràs res del Nadal. La Sirena, Nadal com enlloc més. Descobreix les perles de fragància d'Airwick. Una espelma perfumada com cap altra. Sensacions úniques. Perla rere perla. Perles de fragància d'Airwick. Un món de sensacions. Perla rere perla. I ara celebra l'hivern amb les noves fragàncies poma vermella i frescor dels Alps d'Airwick. Jordi Soler Tura ha estat un personatge essencial per la nostra memòria. Durant anys vam intentar evitar la paraula maleïda, Alzheimer. Lluitador antifranquista i pare de la Constitució, perquè ni ell ni nosaltres oblidem el que hem viscut. Jo estic tancat aquí. Estàs tancat a la presó, sí. Un documental dirigit pel seu fill. Els records del meu pare s'esvaeixen i amb ells les respostes a tantes incògnites sobre els orígens. Bucarest, la memòria perduda, sense ficció, a TV3, aquesta nit. Necesito irme lejos. Un viaje. Una pasión. Un perfume. Viaje a Ceilán, el nuevo perfume para hombre de Adolfo Domínguez. Informació sobre els nèctars de taronja amb sucre de litre i mig, Granini a base de suc concentrat o Don Simón, fet amb suc espremut de les nostres taronges acabades de collir de l'arbre. La gran diferència. Extra d'energia pels teus cabells amb el nou tònic prevenció en caïda d'HS amb cafeïna. Enforteix els teus cabells des de l'arrel i redueix eficaçment la caiguda dels cabells. HS Col·lecció Prevenció en Caïda. Au.
Mira, ya ja tenim així, la senyora Moliner com la Maria Castanyera. Mica, home, Rogel, una mica Rogelia, que seria el teu, eh? Sí. Però en Nevat és una mica Atxo de Mel. Home, Atxo, Atxo de Mel. Sí, sí. Però clar, aquests són els casos extrems. És a dir, marxem de viatge a la Sibèria. Però aquí tenim, per estar a casa, allò, de forma confortable. Hood, que és una caputxa. Pots tornar-ho a dir? Hood. Hood. Com el Robin. Asco. Com el Robin. I són aquests, aquestes bufandes que es poden transformar en caputxa, si vols. I si no... Ah, o sigui, que això avui ja podria baixar... I el teu empat, perquè tu vols fer-te una mica la... És que a mi m'agrada molt que em facis això. Això m'agrada tant. Posa'm. Estaràs més guapa, no? Jo ara vull fer notar una cosa del mocador que porta la Pete, que no és un mocador, perquè tots li han dit que bé que te l'has posat i que maco és, però és que no és un mocador. Perquè ara aquests mocadors rodons, que són tubulars, ara es poden posar... Estan ja fets. Per tant, aquest que jo porto, si me'l trec... és un mocador rodó. Imagina't si sabem poc. Que li he donat un parell de voltes. Que els fabricants ja te'ls donen col·locats. Perquè només te l'hagis de passar pel coll. Bé, doncs aquests són els que hem triat. I això que els homes són molt... Només dir-vos quatre cosetes. Aquest que portes tu és de Sitamurt, és un punt igualadí molt ben fet, que també es nota. Que la iaia també els pot fer, o la mare, o la nòvia, o el nòvio. També pot haver-hi algun home així. Per què m'agraden tant les olors de les botigues? És una bona pregunta. Si és bona, és bona. Si és bona, és bona. És que m'agrada l'olor quan entres a una botiga. El vostre fa olor de botiga? Deixeu-me dir una cosa. La Mònica ha escollit fa olor d'ambientador. El que més li queda millor. És que és perfecte. A la Mònica. Ets molt agradable, Pente. I dir que les tendències en bufandes són... A més, els colls, aquell coll de conill que jo em posava, estan molt de moda. I també el que porta la Mònica, que és un mocador de qualsevol manera. No li fem unes formes molt, allò, el nus parisenc, no. No en sabem. Donem-li un parell de voltes i és suficient. I que rellisqui. Això val, Pepe. Això val. Això, els homes ho feu molt i no queda malament. Això és molt Pep Guardiola, no? Això ho fem molt, però no queda malament. Però a mi, és molt Pep Guardiola, això ho va posar molt de bo. És l'únic que sé. Sempre sortia amb el mocadoret posat així. Però amb les dones m'agrada més que rellisqui. Molt bé, doncs escolta, amb aquesta solar, escoltem, tot és seu, senyora Moliner. Doncs, amiga Helena, ja ha començat la campanya Els Nadals. Cada any. Això és una música que m'ha posat de Nadal. De Nadal, rara. Cada any, per Nadal, els presentadors de TV3 i Catalunya Ràdio saben que qui diu els Nadals paga un euro. Que van a la meva ONG, Geògrafs Sense Fronteres. És per això que en aquestes dates convidem més persones que poden dir els Nadals, jo que sé, Toni Bolaño, el nostre col·laborador gallego. Ja sabeu que es tracta que aquest any aconseguim que algú digui els Nadals posaré la taula, a la nit bona faré cagar el cagatió i a la nit vella menjaré els raïms. Això són 100 euros. Si dius euro... ja pagues 2 euros. El doble. Ja ha començat la campanya amb en Gallego, que és molt solidari. L'hem comprat per passar els Nadals. És un producte que comprem i que l'any que ve tornarem a comprar... Els Nadals no. El Nadal. Ai, he dit els Nadals. Ai, ai, ai. El Nadal, efectivament. I a més soc un talibán amb això dels Nadals, perquè no ho suporto, tampoc. És un talibán i no ho suporta, però ho diu perquè vol pagar el nostre euro. Sigues solidari tu també, digues els Nadals i dona'm l'euro. I si no, dos. Tenim novetats, per cert, amb el cas Matthew Tree, l'artista abans conegut com Matthew Tree, que en aquest programa va ser rebatejat com... Andreu Matiu. Andreu Matiu o Matiu Andreu. També ens acompanya l'Andreu Matiu Andreu, que ens acompanya avui als matins de TV3, el teu nom li dit fatal, Matthew Tree, perdona, Matthew Tree. El volia dir també en anglès. Matiu Andreu Matiu o també conegut com... Com va ser? No recordo. Vulgui, aquí, per exemple, on hi ha l'Andreu. No cal. Andreu. Per cert. Això ho has fet expressament, no? Gràcies. No. Ahir estàvem fent broma de Matthew Andreu i el tertulià LP va afegir una reflexió imprescindible a la idea... Ell va fer unes bromes, Matthew Andreu, com una mica de dir jo no ho dic, però fixeu-vos com explica el seu cognom. Vam fer el Forat 18, que era un programa de golf amb el Matthew Tree, o l'Andreu Tree, o Free Free. És Tree, perquè... És Tree, perquè són tres, sí, sí. És Tree perquè són tres. Tres. Sí, és una gran... És Tree perquè són tres. Ara els anuncis de TV3 direm... Abre... Anem ja a la nostra secció clàssica. Els titulars que més ens han erotitzat, que és una gentilesa d'Iñaki Urdangarín,
Tenemos la noticia de la exconsellera del PSOE, Olvi Dormigos, de la que es va publicar un vídeo eròtic que va penjar-se a la xarxa sense el seu consentiment. Ara es despulla per un calendari i un titular convencional podria ser aquest. Jo us he tapat aquí la foto de l'esquerra perquè el periodista ha dit calla, la posarem en un tros de vídeo. Ha aprofitat per posar el vídeo ell, però com que és lleig, jo he tapat aquest tros. Però un titular que ens erotitzés seria el que ens dona el sempre creatiu diari El Mundo, que ha titulat així. Ara ho veureu. Hormigo se desnuda para no caer en el olvido. Trobo preciós, mare, m'encanta, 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 m'encanta. No ha dit Olvido ensenya l'hormiguero, que també hagués pogut ser, però no han arribat a tant. Per cert que avui, com a titular eròtic, la Camarga ens ha donat molts titulars. L'Ara avui ha publicat, ha fet una broma amb el llibre del Xavi Bosch, que ha dit mai no se sabrà tot, però el punt avui és el rei. Mètode res. M'encanta, m'encanta, m'encanta. És molt bo. Acabem amb un moment de sinceritat. Aquí ens truca molta gent. Molta gent. I anem tan de pressa que podria trucar un senyor... Des d'on em truca? Des de Venus. Ah, molt bé. I diríem molt bé. Soc un omni, molt bé. Llavors reaccionem tard, sempre. Va trucar un senyor que tenia un nom estrany. Ara veureu, espectadors, com l'Helena és sincera. Primer el senyor diu el seu nom, ella diu, molt bé, el senyor es deia Arfa, molt bé Arfa, però llavors diu, aviam, quin és aquest nom? I llavors veureu quin canvi de cara de l'Helena per dir-li, perdoni, què m'ha dit? Des del Principat d'Andorra. Andorra! Andorra, molt bé, des d'Andorra. Com es diu vostè? Arfa. Arfa, molt bé, Arfa. Quin nom és aquest? Que m'encanta. Aviam. Però primer, el molt bé, Arfa, que diu, des d'on truc? Què és vostè? Soc un omni. Molt bé, omni. I què ens vol explicar? Un omni. Però això ens passa constantment. Però està bé aquest moment sincer. Això passa. Passa. Però hem d'aturar-nos. És que hi ha un moment que un s'ha de dir si mateix, prou, para, que t'acaben de dir Arfa, no t'han dit Rafael. Sí, senyora, sí, senyora. I sobretot que queda molt més viu, natural i divertit. Allò tocat i posat ja no es porta pel món. No es porta gens. Bé, avui ha vingut Carme Forcadell, de l'Assemblea Nacional Catalana, i ha insistit en que dins de la pregunta que es plantegi, ara que ja estem a tocar de finals d'any, perquè ja estem a 10 de desembre, per tant, això ja s'està acostant, hi hauria d'haver-hi la paraula independència. Veiem com ho deia. L'Assemblea Nacional Catalana ja vam proposar la nostra pregunta. La nostra pregunta ja la vam proposar fa un parell de setmanes. Correcte. La vam proposar, és aquesta. És bo que Catalunya sigui un estat independent. Sí, és aquesta. És aquesta. Ara bé, si ells ens en diuen, ens en proposen una altra, que nosaltres veiem clar que el procés es pot continuar i que la resposta és clara i que l'endemà el govern de Catalunya i el Parlament de Catalunya tenen clar si han de demanar la secessió d'Espanya o si s'ha de continuar amb Espanya, si hi ha una pregunta que sense la paraula independència això ho permeti, endavant, però nosaltres no ho creiem. No ho creuen. Hauria o no hauria d'incloure la paraula independència? Aquest és el quid de la qüestió, no s'acaben de posar d'acord, com a mínim fins ara, veurem què passa a finals d'any, que és quan ja s'han convocat a tots els periodistes, a partir del dia 27, han dit tots a punt, tots preparats, perquè això es pot desvetllar, coincidint amb aquestes dates. Ho hem suspès tot, perquè ens interessa moltíssim assistir a la roda de premsa, que jo suposo que hi ha la possibilitat que sigui com la del Barça d'ahir, que van estar 4 hores reunits, i va sortir el portaveu i diu... Hem estat 4 hores reunits per decidir que no hem decidit res. Per tant, jo, davant d'aquesta possibilitat, és que he suspès fins i tot el dinar de Nadal. Què dius ara? T'has avançat el 25. Jo ja estic, el 23 estaré a la porta de la Generalitat, esperant la roda de premsa aquesta, perquè estaré tens. Mònica, a mi personalment... Si implogui la paraula independència... Tu ja saps que jo votaré en contra d'això, per tant, m'és igual, feu el que vulgueu. Els que ho facin és un tema que, francament... Ja, però ara, més enllà del teu vot, que tampoc no demano el teu vot. Però ja saps que jo us vaig dir l'últim dia que no tenia clar inclús si s'havia de fer això. No ho tinc clar, continuo sense tenir-ho clar. No sé si la majoria vol això. Diu, van anar 2 milions aquí. Sí, però som 7, els altres 5. No sé si era com jo, que no hi vam anar perquè no van voler, perquè no podien. Per tant, com que se'm planteja un dubte, no sé si serà útil, no sé on anem,
Jo, escolta'm, feu, qui ho hagi organitzat, els uns i els altres, que s'apoyen, els deixen de posar, apoyar, que facin el que vulguin. Jo només sé que el que sigui aniré a votar no. Està bé que vulguis votar, per tant, està molt bé. Tu vols votar que no? Sí, això sí. La manera de saber-ho és votar. Tant de bo tothom fos com tu. Sí, sí, jo aniré a votar, evidentment. Doncs està molt bé. Està molt bé no negar-se a votar. Sempre he anat a votar. Aquesta és la realitat. Com ha de ser, perquè si no, no. El que jo, insisteixo, no tinc clar és si s'ha de fer això o no s'ha de fer, perquè per mi no es faria. Perdó, no es faria, però hem de saber què diu la majoria. Sí, però qui ho ha decidit, això? El punt és a veure la decisió. Jo crec que els votants... Perquè, a més, hi ha una cosa que és aquest tema, que aquí, en tots els debats, sempre surt aquest tema d'Escòcia, que hi ha... L'altre dia, quan vaig llegir el del llibre blanc de l'Àlex Salmon, dic, a veure, és un home independent de tota la vida, la qual cosa la trobo molt bé, és coherent, ell va guanyar les eleccions, ell ha plantejat això, no ens oblidem que el Regne Unit és Regne Unit, és a dir, Escòcia era un regne que tenia aquella pobra dona, entre altres, que la seva cosineta li va tallar el capet, i que voluntàriament es van unir a Anglaterra, prèviament dient, el dia que ens en vulguem anar, ens n'anirem. Per tant, no té res a veure amb el nostre. Però ara aquest llibre blanc ha fet una cosa que m'arrebata. És, ens separem, sí, però vull continuar tenint la llibre esterlina, vull estar a l'OTAN i el que més m'apassiona, vull continuar tenint la reina d'Anglaterra. No ho heu llegit, això? És que... Tot és qüestió d'entendre's. Sí, això sí. Però a mi m'ha fet riure. L'Àlex Salmon, ara parlo de l'Àlex Salmon, dic, home, tanto nadar para morir en la orilla. De tota manera, tu creus que abans d'arribar en aquest procés i en aquest tema de la pregunta, haurien d'haver definit què suposa el sí i què suposa el no? Home, això, a veure, xato, si això no es fa, vull dir, no acabarem bé. No acabarem bé. Si això no es fa, no acabarem bé. Vull dir, i s'ha de fer que a partir d'ara, no sé, quan hi hagi aquesta pregunta, tots els debats que es facin en aquesta casa, en tots els mitjans públics catalans, el 50% hem de tenir una idea i l'altre 50% un altre, suposo. Vull dir, no una mica el que acostuma a haver-hi, que és majoria d'una determinada idea. No, perquè a partir d'ara ens hem d'aclarir molt. I com que tots paguem impostos... La qüestió de la majoria és la majoria que ha votat la ciutadania de Catalunya a les eleccions. Sí, sí, sí. No, però a partir d'ara... Sí, sí, sí. Acostumo a saber quasi tot. Del que llegeixo la premsa, estic informada com tu. T'ho dic... No m'enfado, però no cal que em facis aquestes precisions, perquè ja ho entenc. Mònica, és una manera de parlar, sisplau. A partir d'ara... És que no t'he fet cap precisió especial, és una manera de parlar. T'he dit que la majoria es basa en la majoria del Parlament. Si la majoria del Parlament fos del no, probablement en les tertúlies... A veure, la població... La majoria del Parlament no té d'anar a les tertúlies. A les tertúlies hi ha d'anar la meitat de la població que pensa una cosa i la meitat que pensa una altra. A mi que el Parlament, com dius tu, i és veritat, hagi decidit fer això perquè la majoria és això, em sembla bé. Dic que les tertúlies no ha de ser el que mana el Parlament, perquè si no estem amb allò de sempre. El Parlament que faci una cosa i les tertúlies, la meitat de la gent ha d'opinar una cosa, perquè tots amb els nostres impostos contribuïm a que es mantinguin tots aquests mitjans. Però també hi ha la gent que considerem que té coses interessants a dir i a opinar. Sí, però... Ja val la pena escoltar-los, no? Sí, però la meitat d'una ideologia i la meitat de l'altra. Clar, i... Això és l'únic que dic. L'únic que dic és això. Sincerament, jo t'he de dir que m'he portat moltes sorpreses. Però no us agraeixo molt que em deixeu mirar, que no? Mònica, que jo t'he de dir que m'he portat moltes sorpreses quan us he preguntat sobre coses i he pensat, ai, mira, doncs, aquesta persona sembla que es decanta més per aquí i l'altra més per allà. Perquè no tenia una idea preconcebuda de cap a on anàveu. No, exacte, això és veritat. No n'hi ha dues, només. Això és veritat. A mi hi ha una cosa de l'entrevista de la Teresa Forcadell que m'ha agradat. Bueno, m'ha agradat. Jo no l'he arribat a veure on estava. Ai, perdó. Carme Forcadell. És que sembla que el Consell Assessor ja ha fet la seva proposta i que, a més, aquesta proposta és en ferm. I quan ho ha dit, ha posat una cara que més o menys semblava com que estava en sintonia amb el que ell està dient. Jo trobo que tot el que sigui clarificar i que no hi hagi aquest batibull de fer volar... Creieu que hi ha tanta diferència entre preguntar voleu que Catalunya sigui un estat independent o creieu que Catalunya ha de ser un estat sobirà o creieu que Catalunya... Per mi és diferent. Ha de ser un estat lliure. Això és el que generarà
aquest ventall d'interpretacions sobre la resposta. Lliure sí que és una complicació. Lliure, clarament, l'Estat sobirà. És a dir, la qüestió és... Perquè Carme Forcadell ha dit que Estat sobirà. Estat sobirà, d'acord. Per què no hi hauria d'haver la paraula independència? És a dir, ens preguntem per què hi ha de ser. Jo m'agradaria saber per què no hi hauria de ser. Quin és el problema que hi fos? Una de les tendències és aquesta, doncs hi ha de ser, evidentment. El tema és... Primer volia dir una cosa del que ha dit la Mònica. Jo crec que les tertúlies en general en aquest país són bastant plurals. No. En general. No. Tres. No? Mirem la d'ahir aquí, per exemple. Tots pensaven el mateix. La d'ahir aquí? Ai, ara no me'n recordo. Depèn del tema. Mirem tot el tema. Sobre això, sobre això, sobre això. Mirem totes les altres. Quan matitzeu això. El moment que es parlava d'això, diguéssim. Altres coses no, sí. Per exemple, ahir van coincidir, però és que ahir van coincidir. Ahir no vas venir tu. Per això vens tu avui. Però a primera hora hi ha el senyor Canyes, eh? Perdona, a primera hora tenim el senyor Canyes en aquest programa. Dormia ahir al dematí. Ah, llavors, això sol passar. A de quarts de nou hi havia el senyor Canyes aquí. Sol passar. En general... És que és el que ha de ser, em sembla molt bé, doncs. Jo crec, eh? Jo sento bastantes opinions diverses que a vegades trobo a faltar amb altres cadenes públiques. Ara tampoc posaré exemples, però tots més o menys els tenim al cap. I en altres cadenes privades. Les privades ja deixem-ho córrer. El que també potser ja és una prudència també és igual. També en molts moments també s'endevina una certa prudència sobre aquestes qüestions, a no voler-les tractar. I la gent tampoc els agrada mullar-los. No es volen pronunciar i determinats col·lectius que potser... Helena, tens raó, vull dir, el fet d'anar una mica aparentment contracorrent del que seria la majoria del Parlament democràtic, cuidado, Parlament democràtic, no ens enganyem, a vegades la gent té una mica de lligams d'hi veure, per exemple... Si han de fer teatre, parlo del meu col·lectiu. No, perquè a veure si l'Ajuntament no em contracta perquè no sé què, o he de cantar no sé on, a veure... I jo, com que no penso treballar mai més, tinc la llum pagada per la resta de la meva vida, i sempre he estat intel·lectualment molt lliure. I vols dir el que vulguis. Sí, ho he fet sempre, ho he fet sempre, des del difunt fins ara. Això de què, digues? No, res. Digue-ho, digue-ho. Que estem encantats que vingui. Clar, sí, sí. Que té la llum pagada, millor per ella. Sí, això que la gent ara figura que no parla per si de cas no treballa. Posem exemples. Si no, és que, ostres, posem exemples. Jo no penso parlar de ningú que no sigui jo. Només faltaria... És fàcil parlar, no? No, fàcil no. Sé de què parlo. El que no puc parlar d'altres persones. Jo parlo per mi, només faltaria. Però que nosaltres agraïm moltíssim que ella vingui i que vulgui donar la seva opinió i l'opinió que vulguis. Que això sigui una excentricitat i no és veritat. Sembla que... Qui no parla és perquè vol treballar, però parlaria. Qui no parla, no. Dic que hi ha gent que... Que hi ha gent que... El qual no pot dir que tothom, no. No. Tothom no. Crec que hi ha també una certa prudència. No us ha passat mai d'anar a un sopar i d'evitar aquests temes? I tant. Perquè no cal tocar aquest tema perquè no entrarem en matèria. A mi és un tema que m'interessa. A tu t'ha passat? A mi no m'ha passat, tot i que la bona educació diu que la política no s'ha de... Però jo penso que amb els amics directes aquesta bona educació no cal, tampoc. No, però jo sí noto que hi ha... La por a parlar de coses. No, no és un problema de por, però jo sí ho he notat amb amics meus. Que són independentistes, jo no, ho sabem tots i ens respectem les idees mútuament, però mai parlem d'això. A mi no m'importa, però noto que no continua la conversa. Suposo que per arribar a un punt una mica més o menys, no ho sé, però sé què passa. A mi reconec que és un tema que m'interessa i que m'agrada molt de parlar-ne, però que a vegades intentes treure el tema, veus que la cosa no prospera o que hi ha una barrera i dius, doncs, desviem-ho. Mentre hi hagi nivell en la discussió... Però és també que a més s'ha parlat més de política, no? A mi em sembla una mica que és com el que passa a França. Jo sempre he envejat els meus amics francesos que no paren de parlar de política a totes les edats. Però es parla molt de política. Ara es parla molt, no sé, em sembla. De fet, quan vas a un sopar amb gent, l'amic és dels temes que més m'interessen, no? A tothom. Però és que a mi m'interessa... Està molt polititzat. M'interessa escoltar el que diu la gent, estigui a favor o en contra. Sí, també. Fins i tot,
Hi ha una cosa, de vegades vaig a llocs que no hauria d'anar-hi, però hi vaig pel plaer, perquè sé que em trobaré persones que estan absolutament contrari, o sigui, pensen absolutament al contrari que un servidor de vostès, i això m'estimula molt, surto molt content, perquè dic, hòstia, avui m'ho he passat bé, perquè normalment és estimulant que algú té un argument i tu penses, aviam com li puc rebatre, cosa que en alguns casos és molt fàcil, no? Tot s'ha de dir. T'ho posen massa fàcil. Jo tinc la sensació que amb aquesta qüestió, amb aquest tema, s'han posat les cartes molt cara amunt, no? Ha de ser així. Ha de ser així. Sí, però normalment, fins fa uns anys, amb moltes qüestions polítiques, la gent podia tenir més o menys una idea de per on anaven, però amb aquesta qüestió crec que potser les posicions s'han com radicalitzat. Home, perquè és un tema... Com que hi ha un sí o un no... Però des de la tolerància absoluta, és a dir... Sí, sí, des de la tolerància segons qui, clar, perquè hi ha aquí, a vegades... Home, però aquests són els de sempre que no passen, és que estan més antics... que és que no passen, com aquella gentussa que van anar allà a Madrid a la llibreria. Però és que són un personal que ja això ja no va per la vida. Que hi són, hi són. Intolerància sempre, i a més hi ha qui l'alimenta, perquè si hi ha intolerància per una banda, tu pots ser intolerant per l'altra, i això retroalimenta, és fantàstic per ells, perquè... Però la gent en general... Escolta, parlem amb tota tranquil·litat i alegria, i ens ho passem... La cosa és que hi hagi nivell, que hi hagi una mica de nivell en el debat, no? Si algú diu... Doncs ara el que farem és deixar aquest tema de banda per uns moments. Connectarem en directe amb Johannesburg, amb imatges en directe del funeral per Nelson Mandela. Ha durat 4 hores i continua aquesta cerimònia en què hi han assistit més de 80.000 persones, un centenar de caps d'estat i de govern per retre l'últim adéu a qui s'ha considerat el pare de l'Àfrica. Ell va dir que era allà per portar la unitat, i ben bé que ho va fer, la unitat entre blancs i negres, i una bona mostra d'això és aquest estadi avui ple d'homes blancs, d'homes negres, homes que ell va aconseguir justament aquesta reconciliació després d'haver estat molts i molts anys a la presó. Ell procedia d'una tribu dels Xhosa. El seu nom, el nom que li van posar els seus pares, era... Roli Lala, no sé si ho pronunciaria bé amb aquest dialecte, però venia a ser, o venia a voler dir, el qui sacseja els arbres, l'agitador. I ben bé podem dir que Nelson Mandela va ser un agitador, un home que va apostar clarament per la llibertat del seu poble, i alhora va donar una lliçó a nivell mundial, i per això una certa emoció avui en el dia d'aquest últim adéu. Això em commou, és un personatge mític, eh? Vull dir, és aquella gent que hi ha, com el Gandhi, són aquest tipus de personatges que sorgeixen, és un personatge especial, que hi hagi aquí tota la gent que hi haurà en el seu funeral, vull dir, és un home que hagués pogut ser president del món, no sé com dir-te, l'hagués votat molts caps d'estat, si haguessin tingut de decidir, l'haguessin votat amb ell. Hi ha una cosa fascinant... El que té una família que sortirà ara, que embrutarà el seu nom, lamentablement. Sí, després d'ell, tot serà... És una pena. Tot serà estrany. Una pena. A mi el que m'ha fascinat, crec que no hi ha en el planeta, en aquest moment, ningú que no s'hagi volgut apropiar de la figura de Mandela. Ho trobo sensacional. És bestial. Avui Carles Vilarrubida era l'últim home Déu, perquè ningú parla malament d'ell. Un estupor de veure personatges que l'havien en vida, l'havien absolutament renegat d'ell, i que a més no tenen zero motius per defensar cap idea que pugui semblar pròxima a Mandela. I surten els tios amb una patxorra espectacular dient Mandela, un tio fantàstic. Què diria ara la Thatcher, si visqués? Que va dir que era terrorista. Ara què diria aquesta dona tan antipàtica? El seu partit, les restes del seu partit, o sigui, l'evolució del seu partit estan a l'enterrament avui. Que és molt bonic, que tothom evolucioni. Doncs fins i tot s'ha aconseguit veure en aquests funerals una imatge que és l'encaixada de mans que s'han fet Raúl Castro i Barack Obama, i em sembla que tenim l'oportunitat de veure aquesta imatge. Això no és el que era. I això també ho ha aconseguit Nelson Mandela, un autèntic defensor de llibertat. Vamos, és la foto. Que en un moment donat va ser mancat de vot i després va ser president electe de tot un país. Doncs aquest és el nostre record per Nelson Mandela. Ho deixem aquí. Interessant, eh? Nelson Mandela!